Soc en David Reventós i avui estic al no sé en què dia de vaga de fam per exigir les declaracions d'independència a Catalunya i a Escòcia. Avui us vull presentar una de les persones més influents a la política catalana dels últims anys i que la majoria no coneixereu. I no la coneixereu perquè ella fa uns esforços perquè no se'l coneixi, és molt difícil trobar fotos d'ell, però sempre està manegant pel darrere, creant i destruint partits i trafegant, i resulta que és una de les persones més influents i gairebé ningú la coneix. I necessitem començar a dir noms, perquè la meva vaga va avançant, els mitjans de comunicació, ni els partits ni organitzacions fan cap cas ni em recolzen de cap manera, una cosa que per si sola ja vol dir molt, i per tant toca apretar l'accelerador i començar a dir noms, perquè com que jo no aturaré fins que siguem independents, m'hi va la vida. Avui, doncs, us presento Joan Vives i Soler Vicenç. Joan Vives i Soler Vicenç va ser el president de la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya en els anys finals dels 80 i gran part dels 90, i és rellevant això perquè en aquella Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, on jo hi vaig passar també de manera més humil, però bueno, també hi vaig ser, es van iniciar en política persones com Oriol Junqueras, Josep Rull, Francesc Homs, David Madí, Ruth Carandell, Elisenda Pelosier i un llarg etcètera de persones que avui marquen la vida política catalana. Des d'aquella època ja era àmpliament comentat que Joan Vives era una persona que treballava pel CNI, cosa que jo en aquells moments no em vaig plantejar, però de la seva trajectòria aquests temps, la majoria de persones que on parla comenta que sempre està infiltrant i sempre està trastejant i sempre està fent coses impròpies de les que seria una persona que anés de cara per la independència. Sempre dient que té carnet d'Unió, però no l'hem arribat a veure mai, però el seu comportament sempre té a veure amb partits que no són Unió, cosa que és difícil d'entendre. En Joan Vives, a partir de fa 2 anys i mig, quan jo denuncio la pregunta trampa, jo fins aquell moment, després de 23 anys, no havia posat en dubte res en quant a la seva persona. Sí que era un tio raro, però no havia entrat a fons. Però quan jo denuncio la pregunta trampa i començo a dir que no pot ser que Artur Mas hagués posat aquella pregunta, cosa que no entraré a fons ara perquè es pot veure en 2 vídeos meus que estan a YouTube que es diuen la pregunta trampa que mata la independència, però jo vaig dir que Artur Mas, Oriol Junqueras i Carme Forcadell havien de dimitir pel fet d'haver fet aquella pregunta que feia impossible fer un referèndum, cosa que al final va passar, perquè vam acabar fent un procés participatiu, és a dir, una enquesta. Doncs, quan jo vaig dir això, Joan Vives, que només m'ha trucat 2 cops en els últims 20 anys i que tenia el meu telèfon perquè li devia passar l'Elisenda Pelosier, va fer grans esforços perquè jo abandonés allò. I em va preguntar, desesperat, com fa ell, que qui hi havia darrere meu, que què pensava fer, quines eren les properes passes i què. Jo li vaig dir, aquesta pregunta s'ha de tombar perquè no anem cap a la independència i miraré d'arribar a premsa internacional. I ell em va dir, no podràs, hauries de ser espia per fer això. I quan li vaig dir que no podia ser que Oriol Junqueras ens mentís sobre la pregunta, dient que la pregunta del sí-sí era millor que la que duia Esquerra, em va dir, no et fiquis amb el Junqueras perquè l'he fet jo, president d'Esquerra. I això, aquesta frase, em va acabar de fer quadrar un munt de coses que em rondaven al cap. No entrarem en detall perquè l'Oriol Junqueras tindrà un vídeo específic, si no em passa res abans, però sí que aquesta frase d'en Vives, posada en context de coses que van passar per impedir que Joan Carretero fos president d'Esquerra gràcies a Elisenda Pelosier, Oriol Bertran, Héctor López Bofill d'Esquerra Independentista, que van impedir que Joan Carretero fos president, i altres coses que han passat després, sí que s'entendrien més, oi, Oriol? Com, per exemple, algú que apenas era militant 2 anys abans arriba en helicòpter a presidir un partit, que això és una de les coses més rares que hem vist, o perquè vas mentir a tot Catalunya dient que la pregunta Trump era millor que la que tenia Esquerra, o perquè després d'haver dit i estar a les hemeroteques que amb 68, doneu-me 68 diputats, declarem la independència, ara en tenim 72 i no la tenim. Però com deia, Oriol Junqueras mereix un vídeo a part i ara no hi entrarem, estem parlant de Joan Vives. Joan Vives, a part d'aquesta intervenció, va ser la persona que va infiltrar a Catalunya en Arqué, que és una persona que apareix el 2008 o el 2009 del no-res i que de seguida la col·loquen tant a la Comissió de les Consultes, ha estat de vicerrectora a la Universitat Catalana d'Estiu i està en una cosa que es diu ICEC, que li permet tenir contactes internacionals i anar fent i desmuntant coses. També va ajudar a crear i a rebentar Solidaritat Catalana per la Independència. I ara suposadament són parella feliç.
Joan Vives, Joan Vives també en el tema de la pregunta trampa va tenir la persecució sobre la meva persona de trucar a una persona a casa per renyar-lo per haver posat m'agrada en un vídeo. Cosa que també, pel que es veu, han fet altres persones destacades en aquest país. A quin país vivim que una persona, perquè posa m'agrada en un vídeo, ha de rebre pressions a casa seva per telèfon? Quin país tan podrit tenim, no? Però això no és tot. Perquè Joan Vives, en un acte on hi havia persones d'Escòcia que van mentir-nos a la cara, perquè ens van dir que s'havien fet unes coses a Escòcia que nosaltres sabem que no es van fer, em va dir que no em molestés, i em va fer callar i va impedir que jo pogués expressar-me normalment. I en Arquer va presentar l'acte i va marxar en comptes de presentar-se a traduir, que era el que s'esperava, és a dir, lo típic de dos espies que són descoberts. Però el més fort de tot últimament és que Joan Vives és una persona que suposadament està vinculada a Unió, però que va fer telemàrqueting, com fa ella a vegades, per demanar el vot a les CUP, quan ell està en les antípodes ideològiques i de tot tipus amb les CUP. I això encaixa perfectament amb el fet de que el pla per matar la independència és evitar que Junts pel Sí tingui majoria absoluta, fer créixer les CUP amb infiltrats a Facebook que demanaven el vot per les CUP i gent com Vives i fent-ho créixer artificialment, perquè així amb aquest 62-10 que va sortir poder fer tot el sainet aquell dels 3 mesos de no posar-se d'acord, cosa que és tot mentida i escenificació, i ara Convergència diu que no hi haurà procés, que el procés es trencarà perquè les CUP no són de fiar i les CUP diuen que Puigdemont no li queden més que 4 dies. Total, m'alegro d'haver-vos presentat Joan Vives i seria moment ja que la gent que té informació sobre ell la tregui. Perquè a qualsevol país del món que una persona com Joan Vives, que tothom va comentant, que treballa per l'enemic, seria molt important saber com una persona que tothom creu que treballa per l'enemic pot haver col·locat gent dels seus cadells, com Josep Rull, Francesc Homs, Oriol Junqueras, Brauli Duart, que no sé si tenia carnet de la FENEC, però passejava amb el Vives per l'oficina de la FENEC com si fos casa seva. Tantes persones tan claus en el moment decisiu del procés, com aquestes quatre que hem dit, totes pengen de Vives. Tothom en aquest país diu que Vives és un espia i ningú té nassos de dir-ho. Bueno, jo sóc el lleó sord al qual la música no l'amansa i per això estic fent aquest vídeo. Guanyarem.